Claro, què més dona? Sí, sí. No, bé, no, bueno, no sé si vaig a donar per llegir per tots els regidors i regidores el que és l'exposició de motius i me centraré en el que serien les propostes d'acord. El punt primer, l'Ajuntament de Picanya acorda manifestar la seva aposta incondicional per un espai públic de garantia al subministrament bàsic de la població, com és el mercat municipal. Crec que el raonament és obvi, és un suport i una continuació de la voluntat política de l'Ajuntament de Picanya de tindre un mercat municipal més enllà de lo que estableix la RESAL. El punt 2, recuperar el preu de lloguer fixat en l'any 2019 abans de les eleccions municipals. Ja recordem que en l'any 2019 es va rebaixar el preu de la taxa fixada en l'ordenança. Nosaltres ja fent constar que no volíem pensar que era per qüestions electoralistes, però casualment acaba l'any 2019, arriba el 2020 i s'incrementa, se recupera el preu superior de la taxa pel lloguer i per l'ús de les instal·lacions del mercat, en la qual cosa nosaltres el que voldríem és que es mantinguera aquest preu que es va establir en l'any electoral del 2019. En el punt tercer, que se revise els càrrecs de rebuts que se carreguen a les parades per AUIA, perquè n'hi ha parades que no fan servir AUIA, no gasten l'AUIA. N'hi ha d'altres que sí, a la qual cosa a les que no gasten, que se'ls faci pagar, com estan pagant tots els mesos, 83 euros, quan és algo que no consumeixen, no és de rebut. Aleshores, una revisió de la política d'estos rebuts d'AUIA i que, òbviament, no se carreguen a les parades que no fan servir ni consumeixen l'AUIA, òbviament. El punt 4, que estableix, nosaltres proposem establir bonificacions especials per a les noves ocupacions de parades, tant a les actualment buides com a les que sabem que se van a produir en breu, per a evitar o fomentar el que les parades se cobrisquen de la forma més ràpida possible i evitar el que estiguen buides i per ser, si ja és un mercat menut al qual se li va desmembrar una part important de les parades que tenia amb la ubicació del xàrter, vull dir, no queden moltes, si damunt n'hi ha moltes buides, és quasi una condena a mort, a la qual cosa nosaltres el que volem és això, és que s'establisquen unes bonificacions especials, pot ser un any, 2 anys, any i mig, durant la primera instal·lació que obrin el negoci, la nova parada, per a que sigui un incentiu més tindre la parada en el mercat. I per últim, el punt 5è, revisar l'ordenança i els reglaments vigents per estar, són de l'any 86 i n'hi ha coses especificades en l'ordenança que estan totalment desfasades i no es poden complir ni s'estan complint i perd valor l'ordenança com a element normatiu que regeix el funcionament del mercat quan una part substancial d'ella, vull dir, ha quedat sense poder-se complir. A la qual cosa pensem que és raonable, és una moció de suport, de mantindre el preu que se va establir en el 2019 per així equiparar no allunyar-se més del que s'està pagant en altres municipis. En la moció, en l'exposició de motius, es posen un parell d'exemples, es podrien posar més, fins i tot ajuntaments on no es paga res, però no és el cas. He posat el de Paiporta i un que m'ha semblat excepcional, que va ser el de València, els 1.000 euros a 10 anys. Lo de l'aplicació del rebut de l'AUIA, crec que tots estareu d'acord que no se li va fer-li pagar a una parada algo que no consumís no és molt lògic, i les bonificacions especials per a incentivar que les parades estiguen buides el menys possible i una revisió de l'ordenança i reglaments vigents que estan totalment desfasats. Pensem que és una moció plenament raonable i assumible
íntegra per tots els partits presents i en aquest cas fins i tot per l'alcaldia. Res més. Sí. María José, te la palabra. Sí, bueno, yo sí que considero muy importante mantener un mercado. O sea, para mí sí que es importante un mercado municipal donde hay abastecimiento de cercanía y, bueno, pues todas las exposiciones que ha escrito Xavi me parecen bien. También quiero escuchar la parte contraria porque, claro, yo ignoraba que pasamos de 50 a 250, lo de los recibos del agua cuando no se consumen. O sea, quiero escuchar las opiniones de todos, obviamente. Y bueno, respecto a lo de las ayudas, ahí lo dejaría en un interrogante, pero sí que, a ver, yo sí que tenía ciertas ideas para intentar potenciar el mercado, pero claro, ahora con la pandemia son inviables. Lo de las ayudas, bueno, no sé, ¿qué opinen los demás también? A lo mejor entre todos sacamos algo bueno. Bueno, Ya. de acuerdo, gracias. Javier, por parte del Partido Popular. Por parte del Partido Popular pensamos que es una buena propuesta. Estamos de acuerdo en todo lo que sea promover las pequeñas y medianas empresas y el tejido empresarial de Picaña, porque eso da más calidad de vida. Y bueno, salvando el apunte que ha hecho Ciudadanos, que a nosotros también pues, nos gustaría saber la opinión, pero vamos, en este momento yo creo que todo suena bastante razonable y estaríamos en esa línea también. De acuerdo, pues nos falta la opinión del Partido Socialista, Guillem. Val. Bé, anuncio ja abans de res que el sentit del vot nostre serà negatiu, però crec que ho fonamentaré suficient en la resposta i espero que s'entenga el que vaig a dir. Abans de res, vaig a per davant la consideració i el reconeixement que, evidentment, com a tot allò que implica la gestió pública i la que fem nosaltres sobre el mercat segur que és millorable i que n'hi ha coses que queden per fer i que se poden millorar. El que passa és que certament dubtem que la moció reflexe amb certesa el sentit o el que és el pensament majoritari dels comerciants o dels concessionaris al mercat. I no sabem si tal vegada el que es fa amb la moció és aprofitar per erigir-se un poc en la veu d'alguns d'ells. Els comerciants del mercat coneixen de bon tros els camins i les eines per posar-se en contacte, per fer qualsevol sol·licitud i per obtenir respostes des de l'Ajuntament. De fet, ha estat aquesta mateixa setmana l'última reunió concertada entre representants dels concessionaris i de l'Ajuntament. Si més no, i amb tot el respecte, ens dona la sensació que o bé es parteix des d'una informació no adequada o des d'una posició de desconeixement de com s'estan fent les coses en l'Ajuntament envers el mercat. I ara m'explicaré al respecte. Perquè les opinions, evidentment, són respectables, però en la moció n'hi ha bona cosa d'opinió, en l'exposició de motius, i possiblement alguna part de desconeixement també, com deia abans. S'anomena el tema del xàrter en l'exposició de motius i entenem que nosaltres seguim pensant en aquest moment que tindre el xàrter en el mercat continua sent un element diana de reclam de complementarietat i de dinamització del propi mercat. I, de fet, no cal obviar-ho, però també és un element que garanteix alhora que el propi mercat no sigui deficitari per l'Ajuntament, que pot agradar més o menys, però és una qüestió que està damunt de la taula. No descobrirem el món ni Amèrica quan diem que els comerços menuts ja saben que no poden establir-se com a elements de competència pura amb les grans superfícies i que són altres els elements que els han de poder fer competir, com són la proximitat, el servei, l'especialització i molts altres. Sobre el tema de l'accés del xàrter, que és un tema ja recurrent, que no és la primera vegada que el tractem, doncs al final retirem un poc el que és la nostra postura, que al final el que tractem és un poc de vetllar per mesures que puguen beneficiar al conjunt de la població i que faciliten l'accés i l'ús.
Es parla també en la moció del cobrament de les mensualitats endarrerides derivades dels mesos inicials de la pandèmia i en la reunió que es va tindre esta setmana se'ns va comunicar aquest aspecte i volia dir que des de l'Ajuntament ja ens hem oferit a facilitar que els concessionaris puguen anar pagant-ho progressivament i amb total elasticitat d'acord amb les circumstàncies de cadascun d'ells. Al final, un poc en la fórmula d'oferir solucions a través de les vies de contacte i de comunicació que existeixen habitualment. Passa ja al que són els acords que es plantegen a la moció. En el punt 1 s'anomena l'aposta incondicional pel mercat i, evidentment, que això és una cosa capital, faltaria més, però creiem que des de la corporació no només això ho diem, sinó que els fets així ho demostren. Com deia, i més enllà de la figura de la reunió puntual, com ha sigut el cas d'esta setmana, els comerciants disposen d'eines de comunicació directa amb l'Ajuntament, no només a través de les reunions, sinó a través de WhatsApp, de grup de WhatsApp, de correu, etc., que és de comunicació directa amb personal de l'Ajuntament i els seus tècnics, on compten amb l'assistència, amb l'assessorament i l'accés directe per a comunicar qualsevol incidència, acció o problema que pugui sorgir i on, per suposat, s'atenen a suggeriment i a propostes de millora. Respecte al segon punt de l'acord, que parla de recuperar el preu del lloguer fixat en l'any 2010 o abans de les eleccions municipals, resulta un poc imperatiu parlar amb claredat, fer un poc de recordatori cronològic i donar resposta a una afirmació un tant demagògica, podem dir-ho, i allunyada de la realitat quan s'anomena com a fita cronològica les eleccions. I m'explique. El maig del 2010, específicament el 29 de maig, es van signar i licitar les places actuals del mercat. Una licitació de 26 anys i en el que optaven a les places ofertades partien de quotes mínimes de 125 euros pels quals, a mode de subhasta, podien lliurement optar. De fet, hi ha concessionaris amb lloguers signats amb diferents preus en funció del que van decidir, entre cometes, apostar per fer-se amb una de les parades. Hi ha gent que paga 125, hi ha gent que paga 130, que hi ha diferents preus. A més d'això, aquestes quotes de lloguer, els concessionaris abonen 75 euros mensuals per fer càrrec a despeses comunes de neteja, manteniment, aire condicionat, llum, etc. Al final de 2014, i davant d'un poc de la situació de dificultat econòmica existent, l'Ajuntament, d'acord amb els concessionaris, va decidir concedir bonificacions a les quotes i rebaixar-les a 50 euros al mes. Fixar-ho per a tots igual en 50 euros al mes. No hi havia eleccions. No hi havia eleccions. Aquesta bonificació, de fet, va renovar-se posteriorment per als períodes de 2015-2016, novament per al 2017-2018, i bé, tancant un cicle de 5 anys de bonificació es va acordar i decidir allargar al del 2019. Per tant, veníem de 5 anys de bonificació de quotes independentment d'un element purament electoral. Al final, l'Ajuntament, com també es posarà després, el que creiem que el que fa és un poc treballar any rere any en aquest efecte de voler dinamitzar i de promoure el mercat. I aleshores es va entendre, una vegada havia passat aquest lustre, aquests 5 anys, en què s'havia bonificat a les parades, que havien de tornar a la quota establerta a la licitació, signada i aprovada a l'inici de la mateixa. Per tant, les modificacions que heu aplicat no responen més que a la finalització d'una bonificació que s'havia proposat per part de l'Ajuntament, que havia durat 5 anys, i actualment els concessionaris paguen el que els pertoca arran del preu establert a la licitació. De tota manera, a la reunió que es va mantindre aquesta setmana a l'Ajuntament, el que sí que ens hem compromès és a buscar fórmules d'acord pel que fa al preu i a les quotes, ja que això és una qüestió que està en marxa, però això sí, amb l'exigència del compromís també per part dels concessionaris de fer passos endavant per part seva pel que fa un poc a l'adaptació a la realitat comercial actual del poble i la necessitat de millorar serveis i possibilitats. De la mateixa forma que també han hagut punts en què sabem que n'hi ha que revisar aspectes relacionats amb la neteja,
i amb el manteniment del mercat. Respecte al tercer punt de l'acord, que parla de revisar el càrrec de rebuig d'aigua a aquelles parades que no tenen instal·lació individualitzada, efectivament, Xavi mateixa explicava un poc quina seria la paradoxa. Però, evidentment, entendrem que cada parada, com passa amb qualsevol concessionari de l'àmbit que es vulgui descriure, paga les seues despeses derivades de la pròpia activitat que realitzen. I el que entenem és que no ha d'haver parada alguna que pague per gastos que no li són propis. I si de veritat hi ha qui paga per un servei d'aigua o del que siga que no utilitza, el que ho té molt fàcil. Només ha de fer que utilitzar els canals que tenen de forma directa per comunicar-ho, fer-ne constància i segurament a través d'aquestes vies, si algú està pagant una cosa que no li pertoca, es revisarà i es deixarà de pagar, si és que realment està passant això. Pel que respecta al punt número 4, d'establir bonificacions especials per a les noves ocupacions, sincerament no som coneixedors ni de que les bonificacions establertes en el període entre 2014 i 2019 es consideraren un reclam que hagi fet que es plenara l'Ajuntament de sol·licituds d'apertura de noves parades, ni tampoc de que el preu acordat a la licitació hagi estat un impediment o un motiu que farà tirar-se enrere a ningú. Això no ho hem pogut comprovar. De totes formes, no està de menys recordar que l'Ajuntament continua a hores d'ara i al marge del preu de la quota, que no ho és tot, i precisament un poc en aquest afany per garantir que les condicions i l'ús pràctic del mercat siguin les adients per als concessionaris, continua a hores d'ara sense cobrar l'import de l'alquiler de les places de garatge, que són 2 places de garatge per concessionari, que està contemplat com a un element inicialment obligatori en la concessió i que fou incorporat com a clàusula de millora per part dels propis comerciants en la negociació inicial del conveni. Entonces, això és una part de la contrapartida que encara avui en dia continua fent-se. I pel que respecta al punt 5è, sobre revisar l'ordenança i els reglaments, que això ja va ser un punt sobre el que ens vam manifestar expressament a la moció anterior, i ho vam reconèixer, que està el compromís de revisar-lo, però bueno, també estarem d'acord en que al final no es tracta d'un element que requerisca d'una urgència i no està suposant per si mateixa cap impediment per a que es dugui a la pràctica les activitats amb tota normalitat al mercat. D'esta forma, reitere el que trobem que és fonamental, que és aquesta corresponsabilitat per garantir la pervivència del mercat, tant per part de l'Ajuntament com per part dels propis comerciants. I en base a allò crec que cal remarcar quin creiem que ha de ser el paper de l'Ajuntament com a una entitat de gestió en base al suport, al foment i a la creació d'un marc de facilitació de la iniciativa de comerç local que pugui garantir un teixit comercial accessible al conjunt dels veïns i, important, que harmonitzi les accions i mesures per garantir oportunitats i condicions en el conjunt del xicotet comerç local. I ho remarque perquè ha de ser un conjunt d'actuacions i de mesures no només en l'àmbit del mercat, sinó que beneficien al conjunt del xicotet comerç local. I creiem, honestament, que l'Ajuntament sí que compleix amb el paper de dinamitzador i de posada en valor del mercat. I ho fem a través de múltiples coses. I repasse accions i només repasse les realitzades des de 2015, dels últims 5 anys. I ahir parlem de campanyes de dinamització i foment del mercat i del xicotet comerç, com per exemple, que no sé si us recordareu, que en 2015 es va fer una fira d'abril dins del propi, va organitzar una sèrie d'activitats durant tot un dia, que tot i ser un èxit, després no es va fer novament i no per negació de l'Ajuntament. S'han organitzat gincanes escolars per donar a conèixer el mercat als escolars com a annexe cap a les famílies, s'han fet tallers infantils de cuina realitzats dins del mercat, s'han fet accions concretes i corporatives com les campanyes de cartelleria municipal, el repartiment de bosses de compra, els cartells de productes de quilòmetre zero, que es repartien a les parades per posar en valor i estimular la compra de productes del propi poble, els davantals corporatius per al personal de les parades, els mocadors fallers elaborats per l'Ajuntament per a repartir entre la clientela per les pròpies parades, els MUPIs personificats amb treballadors del mercat, amb la campanya que es va anomenar en el seu moment Persona a Persona, on es tractava de donar a conèixer als veïns les persones que treballen a les parades.
L'aposta i la posada en valor que estan suposant els murals dels pintors universals, també com un mecanisme per convertir l'edifici en un reclam. Mesures de dinamització dins del propi mercat, com per exemple la parada de llibres lliures o la disposició de carros de compra per poder utilitzar-los en la compra a l'interior del mercat, sumat a l'hora lliure de disponibilitat de places d'aparcament al pàrquing. I m'he dit un fum i de segur que me'n deixo altres. I parlen només d'accions realitzades en els últims 5 anys. Aleshores, en aquest paper de corresponsabilitat, hi havent accions i elements que són plenament atribuïbles a l'Ajuntament i al seu paper, també ens caldrà fer la reflexió per tal que els comerços del mercat s'ajusten a la demanda i a les necessitats canviants, els horaris, l'especialització i tants altres temes. I és precisament d'ahir on ens seguiran trobant per a fer-los costat. Per tant, i a mode de resum, tenim clar, per una banda, que amb el mercat i els seus concessionaris estem condemnats irremediablement per benefici mutu a entendre'ns i que continua sent absoluta la nostra voluntat de que això continua. Que els propis concessionaris són coneixedors dels camins, com ja he repetit diverses vegades, els camins i les eines per posar-se en contacte, per fer sol·licituds i obtenir respostes des de l'Ajuntament, com s'està fent o s'intenta fer, amb elements millorables segur, però tenim clar també que cal posar en valor tot allò que des de la corporació s'ha fet i es continuarà fent per seguir apostant pel mercat. I simplement que creiem que calen esforços i predisposició per les dues bandes i que en la gestió de les millores i les necessitats ens trobaran sempre disposats a escoltar i a fer camí. Obrim un segon torn, si cal, per part de Compromís. No, president, segon torn no. Tinc que tancar com a ponent el primer torn. El ponent tanca sempre els torns. Aleshores, he fet una exposició de la moció de presentació del punt. Ha hagut una ronda on no parla Compromís perquè ha fet de ponent, però tanca el torn. Llavors, per a tancar el primer torn, em sembla molt bé que el grup socialista estiga molt satisfet d'allò que ha fet l'alcaldia, la corporació, i pugui opinar, però com a grup socialista, ja que no n'hi ha regidors en competències delegades, no pot arrogar-se el que fan, deixen de fer els tècnics, a no ser que siga d'una forma molt genèrica com ho podem fer qualsevol regidor, en la qual cosa entra en la línia de l'opinable, igual que podem opinar els altres, òbviament i respectuosament. Ara, aquesta moció, òbviament, clar que he parlat en les parades, en totes. I no ara, sinó per a preparar la moció del 2013, on efectivament se va dir que s'anava a revisar l'ordenança 2013 i encara estem esperant que se revisi l'ordenança. I parle contínuament. És possible que algunes vegades jo no hagi interpretat bé algunes coses que m'han dit i me pugui haver equivocat, però vaig a ratificar el que m'han dit. Respecte a la fluïdesa en poder-se reunir en l'Ajuntament, tal com, òbviament, estableix l'ordenança de la Comissió de Venedors, és opinable que li sembla bé al grup socialista que l'Ajuntament hagi tardat 6 mesos en reunir-se davant la petició per escrit de la Comissió de Venedors. I ho hagi fet uns dies abans del plenari, quan sabien que anava a vindre una moció del mercat. Pot ser coincidència, però a mi 6 mesos per a reunir-se en un ajuntament menut que està al mercat al costat de l'Ajuntament i les agendes crec que no van tan tensionades, no crec que siga algo que se pugui dir operatiu. Les reunions. No estic parlant dels problemes puntuals de l'edificació o del servei que se comuniquen en els tècnics, sinó la reunió per a traslladar aquest tipus de problemes, com hem posat en la moció, que va ser sol·licitada per la Comissió de Venedors fa 6 mesos i, efectivament,
Albricias, la setmana passada, se va reunir. El xàrter, la mateixa moció, en l'exposició de motius, òbviament, diu que la idea no estava malament inicialment. Inicialment hi havia moltes parades buides, una manera de cobrir aquesta buidora estava bé, però en les condicions inicials l'accés al xàrter se feia des de dins del mercat i no n'hi havia accés exterior i no se podien tindre productes frescos. Això és aixina. I en aquests moments, a dia d'avui s'ha arribat a l'extrem per lo de la Covid de tancar des del mercat l'accés al xàrter, per qüestió d'aforaments i tal, però que els aforaments són del consum igual que les grans superfícies comercials. Igual dona l'accés per una banda o per una altra. Però el xàrter, malgrat les queixes de compromís, però no com a partit, sinó com a veu de moltes persones de les parades, en la qual se va arribar a consensuar i se va ratificar que no se podia obrir en obres de mercat i només s'obriria fora d'hores de mercat, això qualsevol pot veure la realitat. I si se venen elements frescos, com fruites, verdures, etc. i més coses, ahí està, cosa que abans no passava. Aleshores, el que era una complementarietat ha començat a ser una clara competència. I s'està pervertint la idea inicial o desvirtuant la idea inicial. Clar, se pot dir que els 9.000 euros del xàrter a l'any eviten que siga deficitari un servei públic com és un mercat municipal. No vaig entrar en el debat. Des del progressisme i l'esquerra, els serveis públics no tenen per què ser beneficiosos, però cadascú políticament fa l'enfocament. Si amb aquests 9.000 euros cal que prenga l'Ajuntament una decisió de tindre un xàrter ahí, no sé què tindrien que fer en la piscina coberta, que ens costa anys de 400 i pico mil euros i ells de 300.000 i pico mil euros. Això no se compensa deficitàriament en res. I sí que és important, com a gran argument, el dèficit del xàrter, els 9.000 euros que aporta a l'any. Vale. El tema del pagament, l'elasticitat del pagament. Home, elasticitat no és com en la suspensió de les taxes de taules i cadires. Ahí no és l'elasticitat. Les taules i cadires dels comerços, en aquest cas dels bars, etc., s'ha suspès el cobrament de taxes. O se'ls va cobrar després tot l'any de colp o a còmodes mensualitats. No, s'ha suspès. Nosaltres en la moció no demanem que se suspenguen, sinó senzillament que se mantinga el preu del 2019. Això és el que demanem. No volem arribar a el que s'ha fet en les taules i cadires de suspendre directament la taxa. Això és el que volem. I més, quan teòricament, segons l'ordenança fiscal general que té l'Ajuntament, l'ajornament de taxes ha de ser, ho diu clarament l'article número 1 de l'apartat d'ajornaments, ha de ser a petició dels que són l'objecte imposable, no a iniciativa de l'administració, ha de ser a iniciativa d'ells. Ells no prenen la decisió, se'ls ajorna i ara, en pandèmia encara, se'ls fa pagar el doble del que seria el rebut de 125 euros, no de 150, a la qual cosa se'ls obliga a pagar 250 euros al mes. Se'ls obligava fins a la reunió de la setmana passada on per fi s'ha arribat a un acord de donar certa flexibilitat, però nosaltres anem més enllà, que sembla bé la flexibilitat, però sobre 50 euros, no sobre 250. Perdó, sobre 125. S'afirma que la bonificació ve de 5 anys. Bé, jo directament, com m'han dit, escolta, pagàvem 125 euros abans en l'any 2018 i 50 en l'any 2019. Jo no sé exactament, a mi me sona que en el 2018 a finals ja se pagaven els 50, però bueno,
després en el DNU s'aprova, però bueno, si són 5 anys ho comprovaré. És probable que sigui així i no diré que no. Però bueno, la moció el que demana és mantindre el preu del 2019. Eren 50 euros que continuen pagant 50, entre altres coses perquè és encara més car de lo que se paga a Paiporta, tenint el mercat de Paiporta millors instal·lacions i millors serveis. I entre altres coses perquè és molt més de lo que se paga, per exemple, als mercats municipals de València. El preu de 50 em sembla que encara i és superior al de Torrent, i encara em sembla que és alt, però com a mínim era algo que estava comúment acceptat per el mercat, els 50 euros, que és el que demanem. Lo de l'AU ja parlaré en la parada que ho està pagant, perquè diu que s'havia queixat a l'Ajuntament i que no n'hi havia manera. Sembla que m'han enganyat o ho he entès jo mal. No vaig a dir que en aquest moment ningú altre està dient coses que no són certes. Vaig a dir que ho he entès mal i que m'han enganyat. Si és així. I, bueno, em sembla perfecte que s'hagi afirmat així. Jo no sé el grup socialista com ho pot saber, ja dic que és opinable, però bueno, ha afirmat el grup socialista que les places de garatge foren a petició, el tindre que pagar 2 places per parada fou a petició dels propis comerciants. Anote, és algo interessant per a tindre-ho en compte. Aleshores, reitere, no vaig a entrar en el que s'ha fet en el mercat perquè és que la moció no entra. La moció el que entra és reafirmar el compromís per la posta incondicional per al mercat, que ja s'està fent, doncs, bueno, reafirmar-ho, recuperar el preu de lloguer, que és un preu, ja dic, superior a Paiporta, Torrent, València, i no vull continuar numerant pobles, que aquest preu estaria ajustat a el que s'està pagant en altres llocs, que no pagueu i qui no la gasta, i fomentar el que no se queden parades buides com hi ha, i algunes ja de mal de temps, i les que vindran. Perquè si ja són poques i hi ha competència deslleial i permesa per aquest Ajuntament per part del xàrter, al remat ningú voldrà estar en el mercat i perdrem el mercat municipal. I revisar l'ordenança i reglaments, perquè se'ls pot dir en el 2007, en el 2011, en el 2013 que se revisarà, però estem en el 2021 i continuen demanant-ho. Res més, senyor alcalde. Molt bé, gràcies. Si n'hi ha alguna intervenció, comencem en Ciudadans. Sí, a ver, todo lo que ha dicho Guillem me ha parecido fenomenal, incluso había cosas que yo desconocía y en realidad a mí me parece que los dos vais por la misma línea, que es que el mercado continúe estando vivo. Pero bueno, no le voy a quitar la razón a Xavi, creo que sí que es muy importante revitalizarlo, dinamizarlo de cualquier manera. Lo único sería en las ayudas, la parte de ayudas, ahí sí que eso podría ser también una competencia desleal, porque si, no sé, yo ahora, por ejemplo, monto una parada de fiambres y al lado tengo otra que está pagando más que yo puedo ofertar a un precio más económico y sería una competencia desleal para el que estuviese a mi lado. Yo las ayudas solamente me parecerían bien en el caso de que fuesen paradas para artículos que en este momento no hay en el mercado. Por el resto estaría a favor. Vale, por parte del Partido Popular, ¿tiene algo más que decir? Sí, mira, lo que queríamos comentar es que también estem d'acord en la part de la moció que està presentant-se per el mateix que estem dient tots, per no repetir-nos. El que passa és que lo del preu, per exemple, que es mantinguera el preu, si sols fos una moció per a aquest tema, nosaltres votaríem a favor, perquè tampoc estic d'acord que estem comentant ara, Javi i jo, que s'ajude soles a les noves parades, sinó que n'hi ha que prendre alguna medida de que ser per a tots els que ja estan i el que vinguen també nou. Doncs ens abstenim. I si, Xavi, que estic molt d'acord en que se mantinga el preu i que tots intentem apoyar al comerç, votaríem a favor si vol presentar qualsevol altre, o considerem tot el grup que estem d'acord, doncs ahir votaríem a favor. Ja està. Molt bé, gràcies. Sí, Guillem. Sí, és possible... Perdó?
no feu molt llarg perquè a les 9:30 tenim, si és possible, tallar el plenari perquè la gent pugui arribar a cases de fora. Però, bueno, simplement si és possible. Vale. Bien. No, no res. Jo crec que la part de la honestitat i del compromís per part des de la corporació de no pretendre pensar que es fa tot bé i que todo lo que reluce queda en evidència quan en el moment en què ens reunim i se proposen diferents coses, nosaltres des de l'Ajuntament el que fem és també reconèixer que evidentment hi ha coses que no s'estan fent bé, que si s'han aportat els rebuig i s'acumulen amb els anteriors i no és un bon moment, la nostra visió és dir, ei, és veritat, s'han acumulat, segurament el pagament no s'ha fet de forma deguda, vos donem l'elasticitat de poder pagar-ho conforme vulgueu. Evidentment, això implica que estem reconeixent errors, que hi ha coses de la neteja a millorar, que hi ha coses del manteniment a millorar i també, en base a això, també anem elaborant les formes i les polítiques que fem sobre el mercat. En el tema de lo del xàrter, jo el tema del que és deficitari simplement ho deia perquè al final no podem obviar-ho. És un element més, una dada més que està ahí. Sobre el que és competència o és complementarietat, jo crec que al final no és tant un element de competència i no cal centrar-ho tant en això, sinó en que les parades o les persones noves que vinguen o els que ja formen part del mercat entenguen que s'ha d'apostar per buscar fórmules alternatives. I com deia abans, ahir és on nosaltres hem d'intentar estar al seu costat per a dotar-los de capacitat. I parlava d'adaptar-se als ritmes horaris laborals i als horaris que tenim ara, parlava de l'especialització i parlava de com millorar aquest servei per a poder fer-ho atractiu i que això també fa que el valor del mercat se veja el mercat com un emplaçament on la gent se vulgui arriscar, entre cometes, a portar endavant el seu negoci. Sobre el tema del preu del 2019, jo quan he començat a explicar-ho ja parlava del tema de que si això ho volíem vincular única i exclusivament a un tema purament electoral, com bé explicat, no té res a veure amb això, sinó que això s'havia establert prèviament durant un període de 5 anys i no tenia absolutament res a veure ni amb proclames electorals ni amb ninguna història d'estes. Que crec que l'Ajuntament ha de continuar en aquesta funció o en aquest paper d'intentar buscar mesures i fórmules que no només orientades al mercat en si, sinó al conjunt del comerç local. I després, sobre allò tan manit i tan repetit, que ho has anomenat diverses vegades, Xavi, de que el mercat de pa i porta té millors serveis i prestacions, jo no sé això en què ho basem. Jo l'únic que no vaig a repetir totes les mesures de posada en valor i de coses que hem fet nosaltres així, però crec que ha quedat prou clar com al llarg dels últims anys anem apostant i anem fent coses per a que el mercat es posi en valor. Això és tot el que havia de dir. Compromís, si vol tancar. Sí, bueno, respecte a lo que s'ha comentat per part de la representant de Ciutadans, l'ajuda deslleial respecte a altres comerços que estan fora, hem de tindre en compte que els comerços que estan al carrer tenen de per se unes possibilitats amb el trànsit de persones, de vianants que passen pel carrer que no tenen les parades que estan en el mercat, on alguna havia demanat en anys anteriors poder obrir finestra a la part exterior i se'ls va dir que no podia, que era algo, sembla que exclusiu per al xàrter, i que les parades no podien tindre obertura al carrer.
que puc compartir-ho fins i tot, puc compartir-ho si no estiguera passant tot el que està passant. Aleshores, tampoc tenen magatzem on ubicar el gènere. Els metres quadrats estan limitats, no tenen... Xavi, me refería solo a los del mercado. No hablaba de la gente de fuera. Hablaba dentro de las paradas del mercado. Ah, vale. Exclusivamente. Res. Ya está, o sea que se acabó. Òbviament és preocupant que, per exemple, només hi hagi una pescateria i que en tot el municipi ja hem estat a punt de perdre la pescateria, no? I això, vull dir, per posar un exemple, no? Efectivament, entonces, si era per ahí, no estem d'acord. Respecte a Remé, bueno, la companya del PP que ha fet el comentari de les noves parades, bueno, són dues línies diferents. Una, que se mantinga el preu en un estàndard que és semblant a el que s'està en el conjunt de municipis de 50 euros, que era el que se venia en el 2019, això és per a totes, i quan se queden buides, quan parlem de bonificacions especials estem comentant, en vegada de 50, que paguen 25 el primer any, però també fomentar això que estiguen els 6 mesos. Vull dir, el de l'any no és exacte, sinó que ja és que un incentiu per a que no es queden les parades buides, que senzillament són una és genèrica, que són els 50 euros, més, que no ho han dit, els 75 que paguen per llum, neteja, etc., sinó per tindre la plaça els 50 euros que siga per a totes i les que se queden buides quan són noves durant un període, hem posat un any que podien ser 6 mesos, any i mig, tinguen una bonificació per a que no se queden desertes, perquè actualment és difícil cobrir-les i els tècnics i les tècniques de l'Ajuntament ho saben. Respecte a lo que s'estava comentant per part del PSOE, que ells estan per alguna més genèric i no sols per lo de mercat, a més de lo del mercat, efectivament, el mes passat presentarem en el plenari anterior una moció per a tots el comerç i fou rebutjada també pel PSOE, amb els seus arguments, òbviament. També n'hi havia un seguit perquè no era una moció demagògica, sinó era una moció en un seguit de propostes molt concretes com a punt de partida que parlaven que se farà una reunió i entre tots miraren si se podien complementar o modificar, però tindre un pla d'urgència per la situació de la Covid. I el PSOE vota en contra, no? Si avui ve la del mercat no és perquè nosaltres no se'n recordem dels altres, que en el plenari anterior se presenta la dels altres. I en Paiporta, com ho sé? A, perquè ha anat a veure el mercat. B, perquè allí sí que tenen una regidora delegada de mercats i he estat en una reunió amb ella explicant-me-ho tot i fins i tot tinc l'ordenança municipal i l'he comparada amb la nostra. Per això dic que les condicions de Paiporta són millors, no perquè m'ho invente. Això per contestar davant del dubte, t'informe de com puc parlar de Paiporta. Jo demanaria, per favor, a tots els grups el suport a la moció com a tal, perquè ja dic que jo crec que en el fons estem tots d'acord i és una manera en aquests moments no sols per la Covid, sinó en el mercat, que cada vegada el nombre de parades obertes és inferior. Ja tenim un parell de parades buides més les que se van a generar com a mínim una a curt termini que servisquen per evitar la mort del mercat municipal. Res més. Votació de la moció de part de Ciutadans, A favor. de part del Partit Popular, A favor. de part del Partit Socialista En contra. i Compromís, evidentment, a favor.